Hola, jo sóc l'Elba Ibáñez i entenc que esteu aquí per saber-ne més sobre noves masculinitats. Doncs, intro. Què són les noves masculinitats? Primer parlarem de què són i com aplicar-les. Després tindrem... És que tinc aquí la pantalla. Bueno, primer parlarem sobre la diferència entre sexe i gènere, què és la masculinitat hegemònica, què són les noves masculinitats, conseqüències de la masculinitat hegemònica i exemples de masculinitat hegemònica i masculinitats dissidents, noves masculinitats. Bueno, doncs, què és el sexe i què és el gènere? El sexe és una categoria associada a les seves característiques fisiològiques, és a dir, quan neix un infant amb vulva se li associa al sexe femení i quan neix un infant amb penis se li associa al gènere masculí. Quan neix un infant amb vulva i penis és hermafrodita. Però en canvi el gènere és el rol que s'estableix socialment segons el seu sexe. Per tant, si un infant neix amb penis, normalment se'ls agafen els rols masculins. Si neix un infant amb vulva, normalment se li dona el rol femení, tradicional femení. Però, què és el rol tradicional masculí? Doncs primer de tot, vosaltres, a veure què posa, com creieu que es representaria en la imatge social un noi? No de físic, sinó de personalitat. Bueno, doncs, abans de tot, abans d'explicar-vos el que acabeu de dir, llegirem una frase de José Ignacio Pichardo. Doncs José Ignacio Pichardo diu, ahora en castellà porque estem en un país bilingüe, cositas. El concepto de masculinidad que se basa en cómo te ven otros hombres y de forma consciente o inconsciente, eso es muy importante para ellos. Què vol dir això? Doncs que la masculinitat no és com vols que et vegi el sexe que vols atraure, com el femení o el mateix sexe, sinó que és com els teus companys, els teus amics, vols que et vegin expressar-te, no? Doncs mira, el concepte de masculinitat prototípica de l'Espanya tradicional, que és com Espanya, i només puc parlar d'Espanya, no del que jo he vist, perquè si fos parlar de com es representa la masculinitat hegemònica a l'Àfrica, doncs no tinc ni papo, saps? Bueno, doncs primer de tot, un home fort, un home que pugui defensar-se a si mateix i pugui defensar a les persones que hi ha al seu voltant, sempre segur, no pot deixar dubte en els altres ni pot tenir dubte a si mateix perquè això seria feblesa o incomoditat o algun sentiment vulnerable, no? Té que ser exitós o líder, té que tenir algun tipus de poder o superioritat, que sigui per ser reconegut com a líder o exitós entre altres homes. Per què? Això ve d'una tradició en la que se'ls ha venut als homes que tenen que portar diners a casa, que tenen que ser els que alimenten a la família, que tenen que tenir un estatus, un poder per ser alguna cosa a la vida. I bueno, següent, impassible, no tenir sentiments febles, no tenir vergonya, no tenir por, no tenir tristesa. Tot això s'atribueix al gènere femení o a la feblesa, no? Llavors no es poden tenir en el concepte de masculinitat prototípica de l'Espanya tradicional, en la masculinitat hegemònica, no? I per últim, ha de ser socialment atractiu i actiu. Té que ser llest, té que ser guapo, té que ser fort, té que ser graciós, perquè quan la resta et veu com un ésser atractiu, ets acceptat per la societat. I si tu vols ser exitós o líder, també tens que ser d'alguna manera acceptat socialment i has d'estar implicat en la societat, no? Bueno, així de primeres dius, pues muy bien, pues felicidades, no? Perfecto, maravilloso, això dona igual el que em diguis, que jo ho veig perfecte. Pues molt bé. Què passa quan això es porta a un extrem? Amb això no vull dir que sigui dolent tenir totes aquestes característiques, sinó que portar-les a un extrem en la que no deixes
entreveure la masculinitat no hegemònica, la masculinitat dissident o les noves masculinitats que ara us explicaré, pot arribar a ser conductes tòxiques. Per què? Perquè poden desencadenar, primer de tot, el fracàs escolar, que és més alt en nois que en noies, amb un 20,3% de nois i un 10,8% de noies. Per què passa això? Doncs perquè és el que us deia, quan se'ls hi ha promès que tenen que ser exitosos, que tenen que ser els millors, perquè si no no tindran futur, perquè si no no aconseguiran les seves metes, això acaba en una impotència que acaba desenvolupant-se, no sé com... acaba en un fracàs escolar, en deixant l'escola i vete a saber dónde. Què passa? Això és en la infància. Quan anem a l'adolescència normalment és quan ja tens el teu primer cotxe, quan te'n vas de festa, no? Doncs, com aquestes actituds de ser fort, de no tenir emocions, i només et deixen tenir les emocions més agressives, més varonils, desemboquen en tenir conductes més perilloses. Per exemple, de les 3.632 persones que van morir en accidents de trànsit el 2021, 79 eren homes al volant. I quan ja ets més gran, quan ja ets més adult i aquestes conductes sí que se't penalitzen, de les persones recloses, del 100% de les persones recloses en centres penitenciaris, 93 d'elles són homes. I quan ja entrem en l'edat més anciana, quan ja entrem en l'edat de jubilació, és quan acaba el teu comerç social, que és, jo què sé, t'ha anat tot bé a la vida, has sigut bon estudiant, has tingut un treball superguai, bueno, doncs se t'acaba, tu no has pogut socialment, o sigui, no se t'ha permès socialment ser pare de família en quant a tenir els cuidats, sinó que sempre has estat al treball, sempre se t'ha relegat als treballs de lideratge, de treball. Bueno, sé que és com redundant, però és que és el que hi ha. Llavors, què passa amb això? Doncs que les taxes de suïcidi són molt més altes als homes, ja que no es poden expressar verbalment les seves emocions, i si s'expressen normalment es tatxen de mariques, d'afeminats, de tot el que normalment se li atribueix a la feminitat i que diuen, és que són histèriques, que no sé què, doncs tot això se li acaba atribuint a l'home, i molt pitjor, perquè de ser una persona amb estat com en un nivell de poder o un nivell d'estatus més alt enfront a altres comunitats que ja han sigut en anteriors cops durant tota la història menyspreats, doncs estàs com desfent aquest status quo on els teus privilegis deixen de ser ensenyats, no? Ara ho explicaré. I no sé què venia tot això. Bueno, sí, que hi ha més taxes de suïcidi en els homes del 12,6%, i això és culpa del patriarcat, i d'aquests 12,6% d'homes, el 78,1% eren més grans de 60 anys, és a dir, l'anterior edat de jubilació, ara ja no. Què passa? Doncs que totes aquestes coses, aquest cercle d'estadístiques és donat per una soledat emocional i l'acceptació de reaccions explosives i agressives en els homes com a varonització, com a símptoma de varonilitat, no? I després ara llegirem el que hi ha més a l'esquerra, que diu: es va fer una enquesta tant a homes com a dones sobre com es sentien amb si mateixos segons el rol que els hi havien dit que tenien que seguir, o que jo els he explicat que tenien... Bueno, que jo he explicat, no, jo els he explicat, perquè això es va fer... que se'ls hi havia explicat que tenien que tenir enfront a la societat. I deien que el 41% dels homes el rol masculí que jo he parlat era un rol masculí forçat en el que realment no el representava. El 32% es feien els durs una estoneta, és a dir, mantenien aquests rols varonils durant una estoneta, però després canviaven de rol. I el 26% deien que aquests rols es representaven 100% com eren.
I per últim llegirem el que hi ha més avall, que jo m'aproparé a l'ordinador personalment, que posa: quan el mandat cultural ens limita com hem de ser i ens exposa a conductes de risc, a una exposició més gran a la violència física i a una menor prevenció i cura, fa que els homes tinguin menor esperança de vida. Bueno, però no todo está perdido, chiquis. La qüestió és que ara ve les noves masculinitats que lluiten contra totes aquestes estadístiques. Què són les noves masculinitats? Doncs són conceptes de masculinitat igualitària entre homes i dones. I m'il·lusiona molt això. Què representa això? Doncs primer de tot, ensenyar febleses. Un home pot expressar moments de dubte, d'inestabilitat, de vergonya, de por, de tristesa, tranquil·lament, sense que la resta dels homes es quedin com, tío, pero ¿qué estás haciendo? ¿Saps? Què més? Poder tenir predileccions femenines, com pintar-se les ungles, poder-se ficar faldilles, com el Bad Bunny, que és un home cis i hetero. Perdó. I té com predileccions femenines en quant a estètica. I després poder tenir rols femenins, com és ser l'home de casa, ser l'home que es queda a casa i no la dona, i que la dona sigui la que va a treballar, que no significa que sempre tingui que ser així, que ja després els blanco i negros, no, però és que no, es refereixen que si l'home vol quedar-se a casa sigui socialment acceptat que es pugui quedar a casa i no sigui el calzonazos. El noi de fer feines, un noi de la neteja, que estigui acceptat que un noi pugui ser el noi de la neteja, que sigui un pare cuidador, el pare que es agafa crec que es diu excedència per paternitat, o com baixa per paternitat, que es agafa la baixa per paternitat. Molt important poder tenir por, no voler enfrontar-se de manera directa a segons quines situacions en les que poden portar a una vulneració de la seva integritat. Com és, mira, jo estan dient alguna a la meva nòvia i jo, com soy el más chulo, pues vaig i em barallo amb aquesta persona. Et pot fer mal a tu mateix, perquè no pots actuar d'una manera més comunicativa, no? Escolta, no m'està agradant això, tal, que potser no ets tan varonil, però jo crec que és el més sa, no? Potser? Bueno, i per últim, no ser especialment social o amb èxit social. Ser un noi més tímid, més introvertit, més afable, sense destacar especialment en els temes socials, en els àmbits socials. Està no sempre al punt de mira. Per exemple, durant va sortir a les notícies, a les notícies que em surten a mi al Google, que un home deia que no volia anar a les reunions de treball i es veu que l'empresa el va fer fora perquè deien, com aquest no ve a les reunions de l'empresa, i ell va denunciar va portar al tribunal aquesta actuació i van declarar-ho com acomiat nul i despido nulo, i era perquè no era socialment atractiu o no era socialment super espontani, graciós, no sé què, tal, pues eso. Però bueno, ara veurem alguns exemples. Primer de tot, Pedro Sánchez, perdó, m'he quedat així. Pedro Sánchez. I diràs, ¿cómo que Pedro Sánchez? Si Pedro Sánchez es súper chulo y no sé què. Bueno, doncs Pedro Sánchez s'ha dit diversos cops no tiene madera para ser líder, perquè en comptes d'actuar atacant el contrincant, el que fa és buscar o una coalició amb un punt en comú, o perquè intenta dialogar, o perquè la seva manera d'expressar-se no és agressiva. Després estaria el Harry Styles, que és un home, per ara, en l'edat en la que estic fent aquest vídeo, hetero i cis, és a dir, cis, que va néixer amb el sexe masculí i que se sent amb el gènere masculí, i hetero, que és atret per dones, o per al sexe... hetero, que és atret per al sexe contrari,
o al gènere contrari. Més ben dit, al gènere contrari. I què va passar? Doncs que múltiple gent, però una barbaritat que he vist, va començar-li a dir, com a forma despectiva, bueno, que su música era per a aquells xiques i lesbianes, no només menyspreant-lo a ell mateix per tenir aquestes actituds femenines, sinó també menyspreant aquests col·lectius com a menys, són menys que la masculinitat hegemònica, que és com, tio, me va explotar la cabeza. I per últim acabem amb la coletilla i acabo de el rol de gènere ens converteix en versions miniatura i encursetades de tot allò que podríem arribar a ser. Muy cierto. I això era una presentació pel col·le. Llavors, gràcies per la vostra atenció. Preguntes? Totes les preguntes a comentaris que intentaré respondre si les veig, bàsicament. Adéu!